meva història comença en 1969. L'afició de veure el meu germà tirar els coets i tal, doncs, aquesta afició t'entra. I entonces, sense dir-li res a meus pares, acabi i entri. Moltes vegades a mi me pregunten quin sentiment tens quan entres a la corda. És que això no se pot explicar, cada un té el seu sentiment. Anem a veure. Això és una passió que tens doncs, per el teu poble, per la festa del Cristo i Sant Vicent Ferrer. I estem esperant, acaba una corda i estem pensant a veure els dies que falten per l'altra corda. Entre esclatis i explosions d'eixos caixons... Dóna unió, el foc dóna unió, sempre. Jo tinc 6 nets i 5 ja m'entren a les cordes. I això pareix que no, i és molt, però per què? Perquè ho veuen de xiconinos. Que és el mateix que m'ha passat a mi i al meu germà. Està aquí 25 anys fent d'ajudant de cueter major. Perquè Pepín, bueno, Pepín és altra història. Pepín ha sigut el pare de tots. De tots, és el que ens ha ensenyat. Jo quan me nombraren cueter major, la faena que estic fent ara l'he fet durant 20 anys. Però, claro, no és el mateix. El cueter major és un home més. Anem a veure, té un càrrec de cueter major, però és un home més. L'equip està en tot el Consell Sectorial de la Corda. Jo puc donar les meves idees, però les meves idees no són les que se van a fer. Entonces, soc un home més d'ells. Jo me considero un home més. Que tinc el càrrec de cueter major? Vale. Que els vull a tots molt? Vale. Però soc un home més. I un tirador més. I jo seré cueter major. La corda aixirà molt bé. Però si els tiradors no ho fan bé, la corda no pot estar en el número 1. Entonces, que aquí tinc que agrair-ho a tots. A tots. Si jo estic així és per tots. I tinc els millors tiradors que n'hi ha en tota la Comunitat Valenciana. No és que ho diga jo, és que ho demostren tots els anys. Tinc els millors tiradors i tinc el millor poble. Entonces, què me puc demanar? Pues no puc demanar més, només que això. Mentre ells vulguin, jo estaré així.